tot l'Estat, especialment en el cas que nosaltres ens com a Junts per Catalunya ens ocupa, és el del procés, un procés que hi ha acusacions inventades, com són les de rebel·lió amb una violència que no existeix, però també donar suport a tots aquells casos d'injustos que estan en aquest moment oberts a l'Estat espanyol i que posen en qüestió la separació de poders i el seu conseqüent, que és la democràcia espanyola afeblida, molt afeblida per aquesta falta de separació de poders. Conculcant drets humans, conculcant drets humans com en denuncien en aquest moment els presos polítics que han en vaga de fam a les presons. Pot dir el seu nom, José María Forné, portaveu de Junts per Catalunya.